ja és mort aquest, eh? Oita com hi va el Podenco. Va, Podenco, va! Quin seti! Sí, digue'm. Hasta dos te'n pots encendre. M'ha fet córrer, però el cabron ha anat a sortir una mica amunt, Ha hagut de córrer una mica. De moment Cisco tinc en Dic, que és el que ha arribat, i el Podenco. La resta encara no arriba pas, la resta encara. En Dic sí que ha vingut ben bé per la passadora del porc, el Podenco no, el cabron. Ara m'arriba el canari i la dana. No, la dana no. L'has agafat, la dana? Ah, no, és la grifona. La Kira. Té! Els deixo mossegar una mica, Cisco, i te'ls faig fora, no? Anar-hi! 106.